Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Nova campanya de recollida de productes de primera necessitat organitzada per l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. Sí, tornem-hi un any més, una vegada més, a fer la recollida d'aliments pels nostres ciutadans, per aquelles persones necessitades que tenim al poble. I bueno, una vegada més doncs, estem allà a tots els puestos que fem cada temporada, que fem dos cops a l'any. I sí, aquell divendres i 14 i 15 dissabte. Productes que es demanen principalment. Bueno, tipus d'aliment de tota mena, no? Però ara tenim en aquesta campanya, no se n'arriba des del banc d'aliment, que una miqueta el que més necessita ja és d'oli i llet. Una recollida important durant aquesta època de l'any. Home, és molt important perquè la veritat el banc d'aliment està... són moltíssimes persones que tenim aquí amb aquesta necessitat. I a tot que ve de la comunitat europea va venint aliments, però la veritat que no arriba a tota la necessitat que hi ha. I ho fem a través dels ciutadans del poble. També s'estan requerint productes d'higiene. I bueno, el que és higiene també molt, perquè és una cosa que sembla que no, però és molt necessària a les cases també. I és el que més, a part de tot el que vingui, doncs benvingut sigui. Serà divendres i dissabte a les portes dels principals supermercats de la ciutat, en horari comercial.